Un dels enigmes més extraordinaris del cinema és el per què es va estendre amb aquesta impactant rapidesa per tot el món, com una pandèmia, com si fos un virus, el més letal de tots. De cop i volta havia aparegut un llenguatge universal que tothom entenia, un nou esperanto, un esperanto audiovisual, el definitiu. Nens dels racons més llunyans que mai havien vist cinema, de cop i volta es quedaven fascinats, no només ho entenien, sinó que estaven meravellats per allò que veien. Clar que hi ha recursos del cinema que s'assemblen tant a la vida que no hi ha misteri. El pla seqüència, el seguiment d'un personatge, el travelling, que hauríem d'anomenar Promio, en homenatge al camerògraf dels germans Lumière, que és el primer que va fer aquest moviment de càmera, i d'altres. Però l'enigma neix d'altres invents que no estan en el nostre cervell, en el nostre pensament. Per exemple, el zoom, que hauríem d'anomenar Valdelomar, en honor a l'inventor d'aquest recurs de focal variable, José Valdelomar, de Granada. El zoom, deia, no prové de la vida. La nostra vista no fa zooms, ni cap endavant ni cap enrere, ni Valdelomar cap endavant ni Valdelomar cap endarrere. El canvi de punt de vista per tall, com si estiguessin màgicament saltant el punt de vista privilegiat a cada instant, no? De forma automàtica, per tall. Quina meravella, no? Sempre al lloc ideal. Sempre al lloc ideal. O bé el tall sobre un personatge a una escala més reduïda, més tancada, de vegades des d'un altre angle. Tant l'escala com l'angle segons unes lleis molt precises que ha suggerit la nostra percepció cerebral. La conversa en pla contra pla, respectant l'eix o la mateixa llei de l'eix. Una descoberta extraordinària, exclusiva del llenguatge cinematogràfic, que ens permet viatjar i explorar a les 365 graus sense desorientar-nos, equiparable a la perspectiva del Renaixement. Això no està a la vida real, aquests salts per l'espai sense desorientació. Aleshores, per què tothom ho entén? És que aquestes novetats estaven ja abans en el nostre pensament o en els nostres somnis o les nostres imaginacions? És que són un perfeccionament dels nostres pensaments, els nostres somnis, les nostres imaginacions? Els proposo un exercici per tal d'intentar, com a mínim intentar-ho, acostar-nos a la resolució d'aquest enigma, per tal de veure quin és el vincle entre el llenguatge cinematogràfic i la nostra percepció mental de les coses. Parto. Durant 2 o 3 setmanes o més, el que vostès vulguin, apunti vostè en una llibreteta, a l'ordinador, al mòbil, els seus pensaments lliures o intrusos, depèn de com vostè ho vulgui anomenar, la forma com es manifesten, les imatges, els sons, les repeticions, si n'hi ha, els motius, pensaments lliures o intrusos, aquells que sorgeixen quan vostè no està en atenció plena, no els somnis, no els somnis. Els pensaments que viatgen pel seu cervell quan vostè no està, repeteixo, en un estat d'atenció plena. Hi ha un patró en aquests pensaments? Són de plaer? Són d'evasió? Són de dolor? Són de passat? De present? De futur? El més important és que vostè descrigui amb exactitud com són aquests pensaments. Tenen música, hi ha diàlegs, hi ha diferents veus, hi ha imatges ràpides, hi ha transicions, va lent, hi ha contrapunt d'imatge i so. Com és? Part segona, quan vostè tingui el llistat dels seus pensaments lliures, faci un clip que s'aproximi al màxim a la manera com
es manifesten en el seu cervell, el més exacte possible. Faci un retrat de la forma de pensar del seu cervell. Oblidis d'estructures, res de plantejament, desenvolupament, clímax, desenllaç. No volia agradar. Vostè vagi a reflectir exactament la manera com circulen els pensaments pel seu cervell. Per caòtic que sigui, no importa. Per tercera, consideri si en la forma com es manifesten els seus pensaments hi ha algun detall que pugui formar part d'un nou recurs de llenguatge cinematogràfic, per ara desconegut o no utilitzat. Jo suggeriria que aquest clip pot tenir uns 2 minuts de durada. I al final faci una reflexió, això estaria bé, sobre la vinculació entre els seus pensaments i el llenguatge cinematogràfic. Una reflexió breu, 20 segons, ja n'hi ha prou. Suposarem per un moment que vostè creu que hi ha alguna possible descoberta, un possible recurs nou en la manifestació dels seus pensaments lliures o intrusos. Una nova transició, una nova combinació de plans, un nou contrapunt, el que sigui. Què ha de fer en aquest cas? Suggeriment. Reflecteixi aquest nou recurs en una ficció, en un documental, en un híbrid, en un clip. Aquí sí, aquí vostè ha de mirar d'agradar al màxim. Vostè pot escriure, si vol, a les xarxes o un article o el que sigui sobre aquest nou recurs, però l'important és que faci un clip que el vegi el màxim de gent possible. Aleshores cal esperar a veure si el món és com si fos una sola persona, com si fos una sola ment, l'accepta o no l'accepta. És a dir, si hi ha molta gent que el copia o no. No vol dir que el seu recurs sigui dolent si ningú el copia. Ni tampoc vol dir que sigui bo si molta gent el copia. Però la veritat és que l'interessant és veure si el món reacciona, el món com una sola persona reacciona a favor del seu recurs. I aleshores està per veure si es manté en l'arsenal del llenguatge o no. No importa, repeteixo, que ningú faci cas. L'important és que vostè haurà fet un exercici i tindrà un retrat del seu cervell en el moment en què hagi fet aquest exercici. Endavant.